aquí. Mire, tingui, tingui, unes creus de Sant Jordi. Ja li dic que no tenim res de valor. Però què dius? Que sóc el president. El president? Vostè? Ai, ai, perdoni, em pensava que era un lladre. És que el veig tan poc que ni el conec. No siguis exagerada. Vols fer el favor de portar-me el cebralín? Sí, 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 sí. Ai. Ah, perfecte, ets aquí. Vens a arreglar la fotocopiadora, eh? Mira, fons dies... Vull arreglar la fotocopiadora. Una mica de respecte. Es pot saber qui ets, tu? Jo sóc Meritxell Budó, portaveu i consellera de presidència. I tu? Budó? Oh, jo sóc en Quim! Oh, jo tampoc t'havia reconegut! Hola! Ai, quina gràcia! És que ens veiem tan poc! Compte, mira, ara sí, el tècnic! No, sóc en Miquel Buch, d'Interior. Vinc a veure el president. Bon dia. Bon dia, president! No, jo vinc a arreglar la fotocopiadora. Vingui, president. No, noia, que el president sóc jo. M'has vist fa 2 minuts. Ai, sí. És que té una cara que s'oblida tan ràpid. I tu ets la consellera de... No, m'ho diguis, no m'ho diguis, que segur que ho endevino. No, jo sóc la secretària. Ah, la secretària no eres tu? A veure, Pere. Miquel. Cony! I aleshores, qui és el Pere Aragonès? Però què ha passat? Com és que ni ens coneixen ni ens coneixem entre nosaltres? Dona, per què estan desapareguts? Quan fa que no governen? O que no aproven una llei important? I vostè què ha fet últimament? A part d'anunciar ratafia al Twitter. Home, si ens posem així d'exigents, de debò aquesta és la percepció que té la gent de nosaltres? Oh. Oh, no vull que el nostre govern sigui recordat per no haver fotut res. Doncs si és per això, no cal que pateixin. Ah, no? No seran recordats de cap manera. Prou, Esther! Meritxell! Surt a desmentir que no fotem brot. Demostra la professionalitat del nostre govern. Segueix defensant que el seu govern està treballant? Aquest govern està treballant, sí. Tot i que han aprovat 0 lleis. Els números són evidents, sí. Doncs si els números són evidents, és evident que el 0 indica que no estan treballant. No ho entenc. Jo he dit que estem treballant perquè hem aprovat 0 lleis. I 0 és un número. Eh? O sigui que hem aprovat 0 lleis, i si hem aprovat 0 lleis, hem aprovat un número de lleis. Per tant, aleshores, és més que el que han aprovat altres grups, perquè els altres grups no han aprovat cap llei. Cap no és un número. 0 sí.